El meu nom és Carme Buixalleu, soc biòloga, estic fent el seguiment que l'Ajuntament va tenir el gran encert de fer aquests tancats de protecció de la vegetació que se'n diu psammòfila. La vegetació psammòfila és aquella vegetació que creix en ambients sorrencs com aquests de sorra, de platja, i que són unes plantes extraordinàries, unes plantes úniques, unes plantes que tenen un seguit d'adaptacions per poder viure en aquest ambient tan extrem. Alguns exemples tenim aquí, per exemple, tenim aquesta planta d'aquí, que és el jull de platja, que és una planta que, si us hi veieu, a la base ja s'hi comença a acumular la sorra. És un gran aturador de sorra i una de les primeres plantes que afermen la sorra i permeten la construcció d'un arc. Una altra planta extraordinària que tenim aquí seria aquesta que tenim aquí, aquesta petitona que tenim per aquí terra, que és el gram de mar, espècie que va aparèixer aquí a Arenys de Mar gràcies als tancats. Creix mitjançant rizomes, que és una tija subterrània que creix de manera paral·lela al terra, de tal manera que envaeix el territori. També viuen altres espècies que no són exclusives d'aquest ambient, però que també hi han de ser, que serien les que anomeníem pròpies. I per desgràcia, malauradament, també hi ha uns altres tipus d'espècies, que són les ruderals. Són espècies que estan adaptades al trepig, a la matèria orgànica, així, que aquestes de cap de les maneres hi haurien de ser. Val a dir que gràcies a aquests tancats de protecció, a part de les espècies que ja hi havia, doncs han aparegut noves espècies. Una d'aquestes noves que no hi eren aquí a Arenys, aquesta, el gram de mar, després va aparèixer una altra que és el lliri de mar, i després n'ha aparegut una altra que és el melgó marí. Aquestes tres espècies han aparegut amb tan sols 3 anys de protecció. Com és que han aparegut? Amb el que molta gent ho mira com una desgràcia, però que els biòlegs ho mirem com una benedicció, que és el glòria. El glòria el que ha comportat és que ha portat molt de sediment, ha portat matèria orgànica, però també ha portat diàspores, porta noves espècies. Heu de pensar que a tot el Maresme hi ha molt pocs espais on queda aquest tipus de vegetació. I hem de tenir en compte que també aquestes platges, degut a canvis climàtics i etc., estan desapareixent. La sorra està desapareixent, excepte, sobretot, aquelles platges que es troben a redós d'algun obstacle, com és aquesta platja d'aquí d'Arenys de Mar, que és la del Cabelló, o tercera platja, dels sediments que transporta un corrent marítim que hi ha dins del mar, que s'anomena la deriva litoral, que va direcció Tordera cap a Barcelona. Evidentment, si troben un obstacle, aquests sediments hi quedaran. Doncs és el que passa en aquesta platja d'aquí, que al haver-hi el port, els sediments que baixen de la Tordera majoritàriament queden en aquesta platja, de tal manera que aquesta platja s'està mantenint i fins i tot, segons com, augmenta. Per tant, és assenyat tenir grans tancats que permetin l'arribada de temporals, això és importantíssim, que arribin els temporals, per preservar aquests relictes de vegetació que ens queda al Maresme.